L'any 1948 en aquest país neix una empresa familiar, com tantes, aquesta és del sector immobiliari, una empresa que ha crescut, des d'aquell any 48 ha crescut molt, s'estan incorporant les terceres generacions i evidentment són advocats, són economistes, són aparelladors i són administradors de finques. Per tant, és una empresa del sector immobiliari, és Amat Immobiliaris, aquesta és la marca, i parlem i pensem en veu alta i trenquem tòpics des de la ràdio amb la Joana Amat, codirectora general d'Amat Immobiliaris. Joana, benvinguda, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, trenquem aquestes coses que a vegades la premsa, els mitjans de comunicació diuen que no són realment, no s'atanyen a la realitat, i traiem una mica de pors als vostres clients i en definitiva a tota la gent que està vinculada al món immobiliari. Com hem d'interpretar, Joana, les notícies dels darrers mesos dels diaris, dels mitjans de comunicació, on es parla de la futura legislació sobre el lloguer d'habitatges a Catalunya? Mira, és veritat que ha sigut... Ara, poder no, sembla que hagi baixat una mica, sí, però realment hi ha hagut planes i planes i planes de diaris sobre aquest tema. Que l'habitatge és un problema i que l'habitatge amb lloguer és un problema, ho sabem tots, i que s'han de buscar solucions en aquest problema. Nosaltres que som ferms partidaris, tu ja ho saps, clar, de que realment hi hauria d'haver una oferta d'habitatge amb lloguer mínimament el doble de la que tenim avui, clar, segur. Clar. Això està clar. El que ha passat, o el que va passar, és que la Generalitat va demanar un informe previ a la Universitat Rovira i Virgili. El professor Nassarre va fer tota una definició de lo que seria una prèvia, però una prèvia molt prèvia, d'un futur marc legal. Unes beceroles que diuen, allò... Sí. I la veritat és que, per sort, perquè va sortir bastant dura en el sentit que ens n'anaven d'un extrem a l'altre, però jo també penso que és una tècnica per després negociar. No? Absolutament, clar. Per tant, la gran sort, i aquí jo dono les gràcies a la Generalitat, i us ho dic de veritat, va, per primera vegada almenys, que jo sàpiga, va demanar als actors del mercat que intervinguéssim, almenys escoltant-se, almenys escoltar l'opinió. I amb això hi poso els col·legis professionals, el Col·legi d'Administradors de Finques, el Col·legi d'APIs, el Col·legi d'Advocats, l'APCE. Jo, per exemple, em van demanar si volia assistir-hi en nom de l'APCE. Doncs els dono les gràcies, perquè és un privilegi poder estar en el naixement d'un projecte com aquest. També hi havia Habitat 3, o sigui, hi havia actors socials... Bueno, la veritat és que era una taula de força gent. És important perquè és un nou marc legal d'aquesta futura llei. Exacte, i s'ha de fer bé i acurat. Bé i acurat. Ens anaven donant capítol a capítol, i capítol a capítol el anàvem estudiant primer per separat cada organització i cadascú feia les al·legacions que li semblaven convenients, no? I després hi va haver un parell o tres de plenaris on una mica es posaven en comú aquestes al·legacions i al final ha quedat redactat un primer estudi, un primer estudi que ja és molt diferent, o sigui, ha recollit, la veritat t'haig de dir, ha recollit una part important de lo que realment aquests actors que se'ls va convocar havien previst. Sobretot en temes de durada de contracte, sobretot en temes que se n'ha parlat molt, de l'índex de referència de lloguer, que uns deien que hi haurà un tope de lloguer, els altres no, és que es prohibirà no sé què. No. El que es vol, i això és l'objectiu, de veritat que és comú a Europa, és tenir transparència màxima i que tu, quan tu vagis a una zona a viure, home, puguis estar assabentat. Això, per exemple, els nord-americans ens ho demanen molt. Ve un nord-americà aquí i sigui en venda o sigui en lloguer, et diu, escolta, aquesta zona quin preu metre quadrat va? I tu dius, ai, Dios, però s'ho demanen de forma oficial, no? Que tu li puguis dir... Em sembla lògic, no? Totalment lògic. No et demanen si hi ha un tope o no hi ha un tope, o si està prohibit per sobre. No va per aquí. Et diuen, escolta, aquí aquesta zona, quin preu metre quadrat hi ha? De mitjana. Escolti'm, això que dèiem de les mitjanes en una setmana, no? Que parlàvem de les mitjanes de preus. Aquí diu, preu metre quadrat. No? Doncs preu metre quadrat, tant. Aquest seria l'índex de referència. Està molt bé. Cadascú posa el preu que vulgui, però en teoria hi ha un índex de referència que t'aconsella... És que va molt bé com a informació per al client, esclar.
Clar, i nosaltres què dèiem a la Generalitat, inclús a l'Ajuntament de Barcelona, perquè també l'Ajuntament ens ha citat, i també estan preocupadíssims per aquest tema. I nosaltres què els dèiem? D'acord amb l'índex de referència, però matisem-lo. Claríssimes les idees, sempre des de Mat Immobiliaris. Joana Mat, codirectora general de Mat Immobiliaris. Un plaer. Fin de setmana que ve, Joana. Moltíssimes gràcies. Bona nit. Bona nit. Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. De 9 a 10 de la nit a Ràdio 4.